L'aprovació de la reforma de l'autonomia. La ciutat de Palma, com dèiem, ha partit cap a Itàlia, l'especial sobre la representació oficial del Real Mallorca. A prop del 16% de la població de l'illa. Convidats ens donaran la seva opinió sobre... del bloc poliesportiu que els hi oferim a continuació. Hola, bon vespre. Som a l'ONU Stadium. D'aquí prop d'un quart d'hora, el Real Mallorca durà a terme l'acte de presentació de la temporada 2006-2007 davant la seva afició. Avui ens espera una nit de festa que comptarà amb un convidat d'autèntica excepció. A partir de les 10, l'equip de Manzano s'enfrontarà al totpoderós Inter de Milà. Més coses, la selecció espanyola de bàsquet ha debutat avui amb victòria, o més ben dit, ha arrasat en el primer partit del Mundial del Bàsquet al Japó. Després de la magnífica actuació fins ara dels de Pepo Hernández, semblava que ja havien tocat sostre. I d'on no, avui han travessat el sostre, el cel, i ja es poden definir com a selecció d'una altra galàxia. Espanya és campiona mundial després d'haver arrasat Grècia a la final. I a més, ho han fet sense la seva estrella, Pau Gasol. Sens dubte, una espectacular actuació que passarà a la història. Imatges que, com veus, parlen per si mateixes. Emoció, tensió i molt de nervis els que es varen viure a Vintaufa. Ja sabíem tots que el Viva Menorca és un equip sofridor, patidor i que sempre ha de lluitar fins al darrer segon. I així ha estat. Final d'infart davant el Fontlabrada, 57-53. Què tal? Com va? Bon vespre. El Viva Menorca ha aconseguit la quarta victòria de la temporada, la tercera consecutiva a casa. Diuen que el top més no dona la felicitat, però la veritat és que ningú no vol deixar de comprar loteria de Nadal. La il·lusió per fer-se milionari es contagia d'una manera espectacular en aquestes dates. El dia clau, dia 22 de desembre, dia en què els nins de Sant Ildefonso cantaran els números màgics. Aquests 4 anys de govern de Jaume Matas han estat titllats com a la legislatura de les infraestructures, carreteres, hospitals, residències, col·legis... Una legislatura en què, sobretot, quedarà marcada per l'aprovació de la reforma de l'Estatut d'Autonomia i que suposarà un abans i un després en la governabilitat de les Illes Balears. Després de la tempesta sempre arriba la calma i doncs ara hi ha massa calma, no hi ha vent i de moment doncs, les embarcacions no poden sortir. On sembla, però, que la tempesta no s'atura és el món del ciclisme. Parlem de Jorge Lorenzo, que avui se'n pot anar de vacances ben tranquil i amb els deures ben fets. Avui Jorge Lorenzo semblava un altre damunt la seva Aprilia. Avui ha pilotat amb el cap, amb intel·ligència i vet aquí la recompensa. Després de 2 mesos i mig, torna a ser líder del Mundial. Hola, bon vespre. D'aquí aproximadament 3 quarts d'hora, el Mallorca afronta el tercer partit de la jornada davant la Real Societat. És un món diferent, però atenció, perquè tots coincideixen en que la indisciplina a les aules ha augmentat en els darrers anys i que una de les principals solucions passen per millorar les relacions, fer un treball conjunt entre les famílies i les escoles. Avui comptarem a l'estudi amb el president del Real Mallorca, Vicenç Grande, que a més podem dir que des d'aquesta setmana passada passa a ser quasi l'amo absolut del club mallorquinista. És temps de Nadal, temps per compartir, temps per estar amb els nostres familiars. Però i què passa amb la gent que no té família? Què passa amb la gent que no té ningú? Què passa amb aquesta gent que ni tan sols té un sostre propi per poder viure? Les respostes, o part de les respostes, les trobam aquí, darrere d'aquestes portes. I Pick and Roll se'n va de vacances, però ja ho sabeu, la Lliga CB no atura IB3 Televisió. Propera cita, diumenge 23, en directe des del Palau de Vistalegre, Madrid, Viva Menorca. Divendres dia 27, a les 9 del vespre, Viva Menorca, Vegas León. I diumenge 30, un altre partidàs, Viva Menorca, Barça. Ara sí, que passeu molt bones festes i un bon cap d'any. Adeu i gràcies per tot.